La crisi de la restauració és un període que va del 1898 al 1931. És un període que destaca la pèrdua de les colònies que tenia Espanya en aquell moment, Cuba, Puerto Rico i Filipines. La guerra hispanoamericana havia acabat amb el Tractat de París i Cuba, Puerto Rico i Filipines entraven en l'òrbita econòmica dels Estats Units. En el Partit Conservador hi havia Cánovas del Castillo, però mor el 1897 assassinat per un anarquista. Més tard el substituirà Francisco Silvela. Francisco Silvela serà el conservador que iniciarà aquesta crisi de la restauració. Diem que la crisi de la restauració comença en el 1898 per la pèrdua de les colònies, però també per la crítica a la política, a la societat i a la cultura de l'època. És el regeneracionisme. El màxim exponent és la publicació de Joaquín Costa, Oligarquia i Caciquisme, del 1901. En canvi, alguns historiadors pensen que la crisi de la restauració comença amb el regnat d'Alfonso XIII, en el 1902. Per tant, en aquesta crisi de la restauració, més endavant, tenim el Partit Conservador amb Maura i amb el Partit Liberal amb Canalejas. Maura serà un dels polítics que entrarà en el govern el 1905 i que provocarà alguns escàndols, com el fet del Cucut. El fet del Cucut, l'assalt de l'exèrcit per culpa d'aquest acudit que se'n reia precisament dels militars, provocarà la creació de la llei de jurisdiccions. Però Maura també tindrà un èmfasi regeneracionista i crearà altres lleis, com la llei d'administració local, que donarà més potència, més poder als municipis i a les diputacions provincials, la llei electoral, que intentarà acabar amb el caciquisme antic, i la llei de colonització interior, que farà que es creïn noves poblacions i que, a més, nous centres de comerç o de cultura i religió. Maura també viurà l'esdeveniment de la Setmana Tràgica del 1909, una crítica contra la campanya del Marroc, iniciada el 1905, en què Espanya intentava recuperar el prestigi militar i algunes riqueses colonials, bàsicament mineres. El RIF serà insurrecte i provocarà la guerra, unes derrotes que després, amb les lleves injustes que es faran en l'època, provocarà aquesta setmana tràgica. Una vaga i una protesta antimilitarista que tindrà lloc a Barcelona i que esdevindrà també un problema anticlerical, ja que es cremaran i es destruiran algunes esglésies i convents de la ciutat. La repressió de la Setmana Tràgica provocarà la dimissió de Maura en el 1909. El conservador Maura serà substituït pel liberal Canalejas. José Canalejas crearà la llei Candau que intentarà restringir el poder de l'Església. Aquesta llei serà una llei polèmica. També intentarà la descentralització de l'Estat mitjançant la Mancomunitat de Catalunya. Quedarà aprovat en el Congrés dels Diputats, però quedarà aturada en el Senat. A més, José Canalejas serà assassinat per un anarquista en ple carrer. El substituirà el conservador Eduardo Dato, que continuarà l'obra de Canalejas i aprovarà la Mancomunitat per decret llei. En aquesta època tenim que els catalans i els bascos comencen a pressionar molt el govern, els partits dinàstics conservador i liberal. Hem de destacar la crisi del 1917, sobretot per la Revolució Russa, que provocarà molt descontentament social. També destacar la Gran Guerra. Durant la Gran Guerra, o Primera Guerra Mundial, entre el 1914 i 1918, tenim que les exportacions espanyoles augmenten, ja que Espanya s'ha situat dins de la neutralitat. Això crearà una inflació i, per tant, un descontentament social. També tenim que després d'aquesta Gran Guerra hi haurà un atur creixent i els beneficis no serviran per modernitzar la maquinària, sinó per la nacionalització de les empreses. Hi haurà vagues per reclamar millores socials, però el govern sempre farà repressions contra aquestes vagues generals i contra aquestes protestes. També destacar, doncs, la grip espanyola, una grip que va matar uns 40 milions de persones en tot el món. Dins del descontentament social tindrem la vaga de la canadenca, vaga en què al final s'aconseguiran no només el que es volia durant tota aquesta vaga, sinó que a més la universalització de les 8 hores en jornada laboral. El problema de tot aquest conflicte
també ve del pistolerisme. Persones que, pagades per la patronal, doncs mataven aquelles persones del sindicat o aquells treballadors que els hi molestaven. Dato, a més, en aquesta època, dins dels governs de concentració, crearà la llei de fugues, una llei de fugues que serà molt polèmica i que acabarà amb l'assassinat de Dato per uns anarquistes en un sidecar mentre viatjava en cotxe. Finalment, un dels problemes és la campanya del Rif. La campanya del Rif acabarà amb el desastre d'Anual el 1921 i la pèrdua del control de la colònia rifenya. Això provocarà que un militar, el governador civil de Catalunya, Miguel Primo de Rivera, junt amb la burgesia catalana, part de l'exèrcit i alguns sectors més, donarà un cop d'estat. Alfonso XIII, el monarca, estarà totalment d'acord. La primera part de la dictadura de Primo de Rivera serà el directori militar, entre el 1923 i el 1925. En principi, es pensa que aquesta dictadura serà momentània, que durarà per solucionar els problemes i després Primo de Rivera dimitirà. Només tindran presència els militars, però dins d'aquest directori tindrem el pacte entre Primo de Rivera, PSOE i UGT, en què Primo de Rivera s'assegurarà de que tot el moviment obrer es centri en aquest partit i en aquest sindicat, prohibint el Partit Comunista i la CNT, que seran perseguits. Primo de Rivera, a més, farà millores socials com l'increment del sou mínim i, a més, crearà treball endeutant el país. Després tenim el directori civil, entre 1925 i 1930. Abans s'havia creat el partit Unió Patriòtica, únic partit, i s'havia tancat la Mancomunitat de Catalunya. Això portarà a que la dictadura es vegi com un règim feixista, com el que tenia Itàlia, i que sembla que duri més del compte. Però durant aquest període destaca el desembarcament de l'Ucemes al Rif. Això pacificarà tot el Marroc i Espanya tornarà a recuperar 2 anys després el Rif. Un cop solucionat tots els problemes, Primo de Rivera continuava sense dimitir i això portarà, doncs, a una oposició creixent. Els catalanistes retiraran el suport a Primo de Rivera, també ho faran els socialistes i aquests, junt amb els republicans, faran el Pacte de Sant Sebastià. Aquest Pacte de Sant Sebastià el que fa és ratificar l'interès en una república i anar junts a les eleccions. Primo de Rivera, finalment, el 1930, dimitirà, el rei acceptarà la seva dimissió i el poder passarà als 2 generals, Berenguer i Aznar. L'etapa del general Berenguer es coneix com a dictablanda, ja que començava a haver-hi un ordre constitucional. Aznar serà qui plantegi les eleccions municipals i després d'aquestes eleccions municipals tindrem la victòria republicana i socialista. Això provocarà l'exili d'Alfonso XIII i iniciarà la Segona República Espanyola. Molt bé, gent. Precisament aquí us tinc l'Holarquia i caciquisme, és a dir, aquella font de Joaquín Costa que ens parla sobretot del tema de qui mana dins de l'estat espanyol. És una font primària, òbviament, perquè està escrita en el moment dels fets i, de fet, és un exemple, l'exemple més clar del regeneracionisme. Tenim també caricatures que tenen a veure amb el frau electoral. El frau electoral no va desaparèixer en aquest període. És un període que sí que és cert que els partits dinàstics van perdent poder enfront dels nacionalismes, sobretot el Partit Nacionalista Basc i la Lliga Regionalista de Catalunya, però encara serveix aquest frau electoral i aquest vot dels morts i el vot més important en l'àmbit rural per establir uns estats més controlats. Fixeu-vos que això també és una font primària. És del 2 d'octubre del 1901, és a dir, en plena crisi de la restauració. Aquí tenim el 1902 i un dels esdeveniments que és la vaga general del 1902 i quan s'aconsegueix, uns dies més tard,
la jornada laboral de 9 hores. Si us fixeu, aquí teniu doncs, una Barcelona amb un fums de fàbriques i també una església i la Guàrdia Civil carregant contra la manifestació. Això també seria una font primària, però aquí us he d'explicar una anècdota, i és el fet que Ramon Casas, el pintor d'aquest quadre, el que va fer és un quadre, el va presentar a un concurs, i com que no va guanyar, se'n va endur el quadre, i quan van haver-hi els esdeveniments, doncs va pintar-hi a sobre i va fer uns detalls més. El quadre és del 1899, almenys la seva primera part, o la gran part del quadre, però l'acabament és el 1902. Llei del cadenat o llei del candau, llei del candado, la llei de José Canalejas, el polític liberal. És una espècie de resum, la Gaceta de Madrid vindria a ser com el BOE actual, i llavors tenim doncs que aquesta llei ratificada a més pel rei doncs estableix el que us deia del control de l'Església. Neutralitat espanyola en la Primera Guerra Mundial. Recordeu-vos que a la Primera Guerra Mundial doncs, Espanya es posiciona com a neutral, això aporta uns beneficis econòmics, però després de la guerra doncs, té tota una sèrie d'aspectes perjudicials, alguns de positius. Durant la guerra sí que és veritat que hi ha molta inflació, però el que destaca sobretot és el fet de no modernitzar aquesta indústria després de la guerra i que encara sigui una indústria endarrerida i les potències econòmiques europees doncs, passen la mà per la cara a Espanya. L'únic que li serveix a Espanya és per nacionalitzar aquelles empreses que eren de capital estranger. Una altra font del regeneracionisme, aquesta és una mica després, i és escrita per Antonio Maura. Són unes memòries d'Antonio Maura. Antonio Maura, el polític conservador. I parla precisament d'això, del regeneracionisme. Maura va participar també en els governs de coalició i, diguem que ja tenia publicades les seves memòries. Governs de coalició que, recordeu-vos, no van funcionar. Alguns dels moments més importants del moviment obrer, que és l'assassinat de Salvador Seguí, el noi del sucre, una de les persones més importants dins de la CNT catalana i que va tindre a veure sobretot amb la vegada canadenca i de tot el voltant que es va cultivar en aquella època. El noi del sucre va ser una víctima del pistolerisme com tants hi van haver-hi. La dictadura de Primo de Rivera. En aquest cas tenim una font secundària. Una font secundària que ve d'un llibre d'història, que és Història Espanya, volum 9, i que ens diu com era Primo de Rivera. Una descripció de la personalitat i la forma d'actuar de Primo de Rivera. Bastant interessant, la veritat. La supressió del Mancomunitat a Catalunya. Encara que tingui molt a veure amb el catalanisme, de fet, no deixa de ser una política espanyola. Per tant, té molt a veure amb la dictadura de Primo de Rivera, òbviament, i sobretot doncs, també ens deixa veure més o menys per què servia aquesta mancomunitat, és a dir, la unió de les 4 diputacions catalanes: Barcelona, Girona, Lleida i Tarragona. Aquest és un quadre del desembarc d'Alhucemas. Aquest desembarcament no només hi ha aquesta font, sinó hi ha aquesta, mentre que una és una pintura, l'altra és una fotografia d'un diari. Totes dues són fonts primàries perquè són del mateix període, és a dir, de la crisi de la restauració. En fi, gent, espero que us hagi ajudat. Espero que ens veiem en el pròxim vídeo. Adéu!